Si t'agrada la bona cuina i tens bon paladar, si gaudeixes descobrint nous indrets, si saps el que és bo, no et perdis Trotamundos. Cuina, restaurants, gastronomia, els millors productes, les millors denominacions d'origen, vins i caves, rutes per descobrir, turisme. Trotamundos, el programa dels grans sibarites a Ràdio Estel. Fins a una puta de la tarda en aquesta sintonia de Ràdio Estel. Ja sabeu que també aquí parlem amb molta intensitat del sector del càmping a Catalunya, que Déu-n'hi-do com ha canviat. Realment doncs, té una importància ja en el món turístic a Catalunya, en el sector turístic a Catalunya, absolutament important. Realment, ara els càmpings són, en fi, d'unes comoditats inigualables. Avui situats en aquesta zona de Vilanova de Prades, una zona en la que, per cert, es poden fer moltes activitats de temps de lleure, coneixença de territori. Us volem presentar, no és el primer cop, però avui volem incidir en uns paquets, uns productes molt interessants que ara a la tardor que té el càmping Serra de Prades. Benvinguts, si us acabeu d'incorporar en aquesta sintonia, és la de Trotamundos. Avui en parlem i us saludem aquest matí de dissabte. El seu director és el Josep Ramon Guiu. Josep Ramon, com estàs? Molt bon dia. Bon dia, Miquel. Benvingut. Bon dia. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Com ha anat l'estiu? Pues bé. Bueno, que encara estem a l'estiu, no? Però bueno, l'època forta, ja m'entens. L'agost excel·lent i també fins a l'11 de setembre es van mantenir tothom molt amb tota l'animació en plena això, i ara els caps de setmana. Pràcticament des que comencen els col·legis són vacances escolars i per tant ara els caps de setmana és el nostre punt fort. Per tant s'han complert aquestes expectatives, parlàvem més o menys per primavera amb vosaltres i dèiem, anunciàvem doncs, que els experts deien que seria una bona temporada turística, per tant s'ha complert, no? Sí, ens ha acompanyat molt el temps, en una zona de muntanya, de la Conca de Barberà, com estem nosaltres, a 1.000 metres d'alçada, que el temps també acompanyi, també és agradable, i fins a l'11 s'ha mantingut amb molt bona temperatura, i ara, menys aquest cap de setmana, que sembla que serà no és plujós, els altres caps de setmana sempre molt bons i amb ganes de bolets, amb ganes i també convé que hi hagi un cap de setmana que plogui. Home, exacte, no podem obviar, no? La tardor està aquí al costat, vull dir, el temps segueix el seu curs i, evidentment, doncs, a poc doncs, anirà desapareixent doncs, aquestes altes temperatures. Parlant d'aquesta zona, jo deia doncs, que aquesta coneixença de territori en aquesta comarca de la Conca de Barberà, per cert, que ara deveu estar a la zona en plena verema, Sí, també és una part gastronòmica. Nosaltres tenim dins el càmping Serra de Prades un gran restaurant que es diu El Ceps, que està obert a tothom, pot venir tothom qualsevol cap de setmana, amb una gastronomia catalana excel·lent, de primer nivell, i això ens honora perquè tenim uns bons vins, uns bons olis de les Garrigues i uns bons vins del Priorat i la Conca, que això enforteix aquest bon menjar que fem al restaurant El Ceps del Serra de Prades. Un càmping que avui doncs, volem traslladar una sèrie de propostes que han preparat que ara, sobretot en aquesta temporada de tardor. A través d'una plana web que és serradeprades.com, per cert, una plana web que convido a tothom que visiti, doncs, que queden absolutament plasmats aquests productes. Quins serien els més significatius, Josep Ramon? Pues tu m'has agafat així, és a dir, que me truques per telèfon, però el millor que poden fer la gent és obrir la pàgina web, com has dit molt bé, serradeprades.com, o trucar també al telèfon, que l'atendran personalment, del 977 86 90 50, i a la plana web ja estableix tot el que és l'animació de tots els caps de setmana, amb un pla d'animació complet i totes les activitats que es poden fer a la natura i les que organitzem. Aviat, el cap de setmana següent, tenim una cursa que es diu Orienta-me-la. És una cursa sorgida d'una persona que fa tot un recorregut pels voltants del càmping i que es pot apuntar a tothom i està superben organitzada. I a partir d'allà
pues, tot el que és la Castanyada, que és una gran festa popular nostra del territori de Vilanova de Prades, l'últim cap de setmana d'octubre, i també, com no, el Halloween, que és el primer cap de setmana de novembre. Exactament, tot això queda plasmat, aquestes animacions, activitats de natura, esports d'aventura, aquesta oferta de Halloween, en fi, tot plegat en aquesta plana web, repetim, val la pena visitar-la, serradeprades.com, serradeprades.com. Si voleu més informació directament a través del telèfon, també doncs, us en informem al 977 86 90 50, 977 86 90 50. És important, Miquel, que Sí, fiquem que nosaltres mantenim l'animació tots els caps de setmana amb un equip d'animació fantàstic i, per tant els tallers de manualitats com els ponis, els cavalls, com el minizoo, com tota la zona del parc infantil i alguna activitat que fem també a l'aire lliure, pues, se mantenen tots els caps de setmana. Hi ha una excursió guiada, i això val la pena que la gent gaudeixi també tots els caps de setmana, i més quan les vacances no s'han extès totalment a fer 15 dies o 3 setmanes com se feia abans, sinó que la gent s'ha anat guardant algun divendres o algun dissabte que pugui escapar-se i fa com unes mini vacances durant aquesta tardor, que segurament tindrà un temps excel·lent, com ve altres tardors fent. Segur que sí. Amics, doncs aquesta és una molt bona proposta, aquest càmping Serra de Prades, que té diferents modalitats a l'hora d'hospedar-se. Teniu uns bungalows fantàstics, inclús de pedra. Explica'ns una mica doncs, quina és la vostra filosofia, no? Perquè ens consta que cuideu molt el client, que doneu total comoditat, independència. Explica'ns. Nosaltres sé que està molt de moda ara la paraula glamping, que és glamour en els càmpings, no? I surten bungalow damunt dels arbres i bungalow tipus tenda i això, però nosaltres sí volem seguir mantenint el tema del confort. El confort de Serra de Prades és que els bungalows tenen tots amb una equipació d'una dutxa o banyera, amb tot l'equipament de cuina completa, amb cafetera, microones, tot, servei de wifi, tot, i això ens fa que tinguem diverses modalitats, però sempre amb un gran confort. I, per tant, tenen la part hotel, que és per a 2 persones, tenen el bungalow estàndard per a 4, el bungalow que li diem luxe perquè té una grandària més gran, no és perquè sigui luxe, perquè tots estan molt bé, però té una grandària, i un també que és de pedra seca, que és elaborant a les fotos de la web, de serradeprades.com, i veuran també que és una mica que li diem suite, que tenen els preus estàndards, tampoc no és que vulguem aixecar els preus perquè siguin millors, però cada dia anem millorant la qualitat d'aquests bungalows que permeten a qualsevol persona que no té una instal·lació de caravana o mòdul poder venir-se a passar un cap de setmana al Serra de Prades. Jo deia a l'inici, Josep Ramon, que el sector del càmping de quina manera ha canviat. Vull dir, és absolutament una gran revolució la que ha patit el sector del càmping, en quant a comoditats, vull dir. Jo crec que la gran finalitat del càmping és que tothom ens vingui a veure, per això convido que vingueu a Vilanova de Prades amb uns bons accessos per carretera des de Montblanc i per Vimbodí. La Conca Barberà està al mig de Catalunya, al vell mig, i per tant amb uns parcs naturals com el Montsant, i que mantenim la filosofia. Nosaltres estem en un entorn que hi ha els mateixos càmpings, tots, tenen una originalitat, estan situats en llocs emblemàtics. A partir d'allà l'únic que hem fet ara és donar-li major confort a la gent que es vol allotjar, no? Pues els llits són millors, els bungalows permeten més amplitud, però estiguis en bungalow, estiguin en unes confortables caravanes que avui porten els campistes, o vinguis una escapada en tenda perquè veus que fa bon temps i pots escapar-te amb els teus fills, tot és agradable, perquè estàs en un entorn natural que ja ho és de per si agradable. És evident, aquest telèfon d'informació, el 977 86 90 50, i aquesta plana web a la que fèiem al·lusió anteriorment, serradeprades.com, un dels elements també per configurar i tancar aquest cercle de qualitat que vosaltres teniu. Abans en parlaves, no? A grans trets parlaves d'aquest restaurant, però que sí que és cert, deixa'm que faci una aturada en aquest restaurant, perquè la vostra oferta gastronòmica us hi heu llançat de cap, la cuideu molt, procureu traslladar una mica la verdadera essència de la cuina d'aquesta zona, de la Conca de Barberà. Sí, la veritat és que la carn que tenim en aquesta zona, els postres del nostre gran cuiner i tot el que fem els mimos del vi i l'oli, com t'he comentat abans, ens ajuden, no?
Ara estem publicant tota una sèrie d'ofertes degut al restaurant i hem innovat un tema d'un bufet lliure. Aquest bufet lliure permet que amb un preu de 14,90 puguis tenir tot el que és uns primers a escollir, amanides, sopes, verdures, tots peus de porc, no? I després un segon també calent. No? Això que et permet poder escollir el teu menú a la teva mida, amb un preu econòmic, i després també, si t'agrada algun dels productes d'allà, al mateix restaurant tenim una botiga, que es diu Botiga de la Llena, en nom a la nostra serra, que és la Serra de la Llena, i allà podràs comprar l'oli de la cooperativa de l'Albi, els vins, els cellers de Tomàs Cosiner, el Vega i Xalà, que són d'allà del mateix poble de Vilanova de Prades, inclús tòfona negra, que en breu passem de la tòfona blanca a la tòfona negra, no? Sí. Després, qui vulgui algun menú especial, doncs ja comencem l'1 de novembre amb el menú calçots i menú caragolada, que hi és de tot l'any. Cada cop s'allarga més la temporada de calçots, eh? Sí, nosaltres avui els caragols són tot l'any i els calçots perquè no podem, però sempre intentem tenir producte de temporada, que és el que destaca el restaurant Els Ceps del càmping de Vilanova de Prades. No? I tant. Aquesta proximitat amb les Garrigues, aquesta proximitat amb la conca i que som conca de Barberà i tenim això. M'he deixat de dir-te que si algú vol una festa maca, pel pont del 12 d'octubre, nosaltres col·laborem i tenim tot el càmping dissenyat per Clicània. Clicània és una fira que es fa a Montblanc, de clics de Playmobil, de tota la vida. I tant. I llavors, Clicània, nosaltres som sponsors de Clicània, el Serra de Prades, i ens trobareu a l'església Sant Francesc de Montblanc i podeu passar el dia havent-nos allotjat al Serra de Prades. És un dia molt agradable i que animo a que la gent pugui venir perquè gaudeixen els nens i els pares d'aquestos pessebres de clics. Exacte, sobretot els pares, que tots jo crec que recordem tardes jugant amb aquests clics populars i famosos. I tant que sí. És una fira que, ja et dic, és el pont del 12 d'octubre i després, degut a l'èxit que té, perquè es formen unes cues tremendes, és curiós, allarguen fins al cap de setmana següent, no? Del 21. I aquesta fira permet que tu visitis tota la comarca, visitis la població de Montblanc perquè fan una aventura que és el clic amagat, inclús te pots aportar uns regals que sortegem tant a la fira, que nosaltres fem l'animació de la fira amb uns inflables, com al Serra de Prades, que fem un sorteig de tothom qui participa amb la fira. Doncs ja sabeu, si voleu assistir a aquesta fira, us hospedeu en el Serra de Prades i ja tanquem el cercle. Josep Ramon Guiu, ha estat un plaer, com sempre. Gràcies per atendre la comunicació telefònica de Ràdio Estel. Enhorabona, felicitats per aquest càmping, per aquestes instal·lacions i sobretot per aquesta filosofia molt instaurada que teniu. Gràcies i bon dia. Gràcies a vosaltres, estem a una hora de Barcelona i té 40 minuts de Lleida i Tarragona i per tant us esperem a tots. Molt a propet de tot arreu, Sí. Repetim. Gràcies, Josep Ramon. Una abraçada. Molt bé. Gràcies. Adéu. El telèfon d'informació. Repetim i recopilem informació al 977 86 90 50 i aquesta plana web en la que queda absolutament tot explicat. Aquestes propostes que ara a la tardor no us les perdeu, serradeprades.com. Continuem.